La paraula Steam no s'escriu en majúscules per casualitat, sinó que cadascuna d'aquestes 5 lletres que la componen significa una disciplina. La S és de Science, ciència. La T és de Technology, tecnologia. La E és de Engineering, enginyeria. La A és d'Arts, arts. I la M és de Mathematics, matemàtiques. En realitat, Steam no només són els continguts de les pròpies disciplines, sinó sobretot les connexions que s'hi estableixen. En aquest sentit, com veiem, tot va més enllà del contingut. I uns valors que es destaquen són, per exemple, la inclusió, el cooperativisme i la interdisciplinarietat, a més de la pròpia col·laboració entre els diferents integrants d'un grup de treball. En realitat, Steam, podríem simbolitzar-ho o podríem identificar-ho amb un exemple molt concret. Imagina't una cançó en concret. Aquí podríem pensar en la disciplina de l'art, no? Imagina't, o podries imaginar-te en quines són les freqüències del so que hi ha darrere, i aquí parlaríem de la ciència, la S de Science. Podríem pensar també en els patrons matemàtics que hi ha darrere. Podrien influir els patrons matemàtics en què t'agradi més o menys una cançó? D'altra banda, també podem pensar en com dissenyar els propis instruments que permeten per nosaltres poder fer aquesta cançó. Fixem-nos que, per tant, Steam va molt més enllà dels continguts i, a més, aquesta interdisciplinarietat ens fa també que el treball per cooperació ens doni un simbolisme del món real, no? Que és el treball entre persones d'àmbits diferents, persones de diferents perfils d'aprenentatge, i això en realitat és més que enriquir, perquè en el fons els està preparant per al futur més proper, el món real.